Bona tarda, soc l'Àngela i us dono la benvinguda a un nou capítol del podcast Em fa feliç. Aquest és un podcast de teixit on us ensenyo què és el que està teixint, les meves aventures i no us ensenyaré res de com teixir, ja que això no és un tutorial, sinó que senzillament és com el meu diari de teixit, d'acord? Abans no se m'oblidi, perquè al final ho acabo deixant al final i ja sé que és terrible, moltes gràcies a tots aquells i aquelles que des del primer podcast m'aneu veient, els que esteu subscrits de fa moltíssim, moltíssimes gràcies, m'encanten els vostres comentaris, em fa molt contenta llegir-vos i contestar-vos. Que si alguna vegada heu comentat veureu que sempre contesto, més aviat o més tard, però contesto. Llavors també volia donar la benvinguda als que tot just aquesta és la primera vegada que veieu un vídeo dels meus i espero que us quedeu fins al final, perquè us dic ara que jo us foto la xapa. Intento anar a la idea, però això no vol dir que ho aconsegueixi. La vida és així. Llavors, com veieu, avui és tot una mica estrany, perquè la setmana passada, el cap de setmana aquest passat m'hagués agradat gravar, però entre una cosa i l'altra no he tingut temps i ganes tampoc. Hagués pogut gravar entre setmana quan vaig després del Barcelona Nits, perquè avui és dia 27 de novembre, perquè us situeu una mica, de l'any 2024, per si esteu veient això d'aquí 20 anys. Ahí lo dejo. Doncs això, i vist, ara veieu que a casa meu molta llum no hi ha, perquè normalment gravo sempre pels matins, que m'entra tota la llum des d'aquesta finestra que tinc aquí, i perquè la llum normalment de casa va d'aquí cap allà, però ara mateix està negra nit. He tornat a la feina, tot i sortir puntual, trobo romagueres sempre, i entre una cosa i l'altra acabo fitxant un quart d'hora més tard. Això em passa perquè no m'agrada parlar. Igual que la cara, veureu que faig cara cansada, Però això és el que té quan et maquilles a les 6:30 del matí, i ara mateix em sembla que són les 6:15 de la tarda. És el que hi ha. O sigui que aquesta és l'Àngela de feina, quan ja porta tot el dia treballant, després de reunions i està cansada. Espero que no us molesti, perquè sé que quasi preferiu veure'm encara que sigui així que no veure'm. O això m'agradaria pensar. Val? Doncs això, començarem el podcast com fem sempre, amb els projectes acabats. I aquí ja en veieu un. Segur que sabeu tots el que és. És l'Exploration Station de l'Stephen West. El que vam començar a fer aquí les noies que quedem a teixir aquí al Viena... Ui, què és això? Ja m'he tirat a la cibada per sobre. Ja l'he tacat. Ala. Molt bé, Àngela. Que sóc la millor. Val? Doncs les noies que quedem aquí els dissabtes per teixir havíem dit de fer-lo juntes perquè les noies tenen problemes per tot el que és el tema del brioix. Què va passar? Jo vaig començar el xal, algun altre també el va començar però el va deixar una mica bastant tirat i jo va arribar al punt que vaig dir, ostres, que això ho tinc allà a mitges i m'agradaria acabar en algun moment. Doncs fa cosa de 2 mesos em sembla, ja us ho vaig dir en el podcast anterior, em van donar autorització per tirar milles perquè és a saber quan arribaran. De manera que hem quedat, estic traient la ronya d'aquí que tenia la taca, després li passaré una aigua. Doncs amb les noies em van donar autorització per tirar milles i així vaig fer. Ja us vaig ensenyar com el portava en el podcast passat, però ara us el puc ensenyar acabat. Aquí el teniu. És gran. El que és xulo d'aquest xal és que aprens moltes coses i no és un xal enorme, te'l pots posar superbé. Jo no tinc l'estil que té el senyor West, però bueno. Com veieu, jo només l'he fet amb 3 colors, que és el gris aquest d'aquí, el blanc, i aquest que és un moher. I ho vaig fent servir per tot el xal. El xal es comença des del centre, com sempre, fem voltes curtes que realment només gires, per això hi ha aquests foradots aquí, i anar fent el que és li diu wedges serien gajos en espanyol, en català com li diríem, grills, com d'una taronja. Doncs anem fent els diferents grills
fins al punt que deixem de fer grills, fem una part que tenim el brioix de 2 colors, que aquí és on les noies tenim problemes. Després tenim una sèrie de... una textura, un color, treball de color amb 2 colors, amb punts passats, i després 2 passades d'un color, 2 passades d'un altre, que en veritat fem dret, com era? No són 2 passades d'un color de l'altre. Teixeixes una passada del dret amb un color. Una passada, tornes a agafar, com fas amb el brioix, que vas a buscar un altre cop a principi de passada, i fas una passada amb l'altre color. I després fas el primer color que has fet pel revés. Carinyet, què passa, Bubu? Was ist mit dir, Bubu? Na komm, mein Schatz. Komm, meine Maus. És que sempre que arribo a la tarda la boira està molt xerrapeta. Això és la diferència del matí. A la tarda està més desperta i quan torno jo li dono el berenar i ella està realment xerradora. També és la seva manera de dir, dona'm aigua, o sigui, obre'm l'aixeta. Quan acaba m'ha de fer mau, vol dir, vine, que he acabat, tanca l'aigua, perquè encara no ha après ella a tancar-lo. Bé, què us deia? Aquí realment és una passada de cada un dels colors que, si us l'acosto molt, aquí sí que es pot veure que és el blanc i el moher d'un en un. I després al final hi ha un chevron que en West ho fa tot d'un color i jo he pensat, saps què? Faig anar i tornar d'un color, anar i tornar de l'altre, anar i tornar d'un color, anar i tornar de l'altre, perquè així vaig gastant els colors, que aquesta és una altra. Perquè després de fer tot el xal, tot i que és un xal que em sembla que ell demana 4 o 5 colors, jo l'he fet només en 3 i encara em sobra una piloteta així de moher, una altra bastant formosa d'aquest Merino Single i també una bona boleta d'aquest gris. El gris és un Irish Fairy Tales, una llana de mitjons, el que deia, aquest és un Merino Single de All You Need Is Love i això és un moher, tenyitama també, de All You Need Is Love. Doncs així està. I al Barcelona Nits em vaig fer foto amb el rei, us el poso aquí. No la vaig fer jo. La veritat és que no vaig treure el telèfon a tot el festival, ja us ho explicaré. Però aquí teniu la foto amb el Bosch i la Marta, guapa, que ens vam passar el dia juntes. Doncs aquí tenim el primer projecte acabat. El segon, no sé si recordeu que vam fer un calc que es deia estiro més el braç que la màniga, i estiro més el braç que la màniga era per fer una armilla. Us la vaig ensenyar que em quedava poquíssim per acabar, em sembla que només em quedava recollir punts d'una, us ho diré cantant, d'una de sisses i ja estava. Què em va passar? Ara quan me la posi direu, Àngela, si t'està estupenda. Sí. Però l'Àngela, quan la va acabar de fer, li anava enorme. Aviam. Abaixo, aparto una mica aquí sobre el sofà. Veieu? Clar, el color no es veu molt bé perquè, com us he dit, tenim il·luminació artificial. No sé si acostant-lo. Aquí és un fil de moher de la miel juntament amb un fil de... Això és un Knitting for Olive Merino, que és més fi que un fingering, que no us enganyin. Què va passar? Veieu que aquí, l'escot m'arriba aquí. Si veieu la foto, el patró, amb ella li arriba com aquí. No només això, sinó que... Mireu. Hem tret 12 centímetres a banda i banda, o sigui, d'aquest costat 12 centímetres, d'aquest costat 12 centímetres més, la sissa m'arribava per aquí. I al treure aquests centímetres que sobraven, la sissa ha pujat. Com ha passat això? No ho sé. Vaig fer mostra d'atenció? Sí, vaig fer mostra d'atenció. Què ha passat? No ho sé, aquest punt és molt elàstic. Jo què sé. I de cop, un sac. Dic, no pot ser, mare de Déu. Dic, no pot ser. Dic, amb ho que és... O sigui, jo això no ho puc desfer, perquè és moher. Vaig haver de desfer un parell... És que n'hi ha una passada.
d'aquí del final de tot, perquè vaig fer el tancament aquest italià, que vas amb l'agulla i fent i queda rodonet tot, veieu que maco? Doncs va haver un tros que dic, ostres, que l'estic cagant, que dóna gust. I vaig desfer una mica. Però mare Déu, el moer, amb tisores i tot tallant el pèl del moer, perquè clar, mireu quant de pèl que té, que això és una meravella. Va, ja ha començat la discoteca. Veieu que a casa meva no hi ha llum i sembla que siguin pobres, tu, al final. Tinc una llum que es torna loca, la discoteca. Vaig a deixar engego. Bueno, el que us deia, vaig haver de desfer una mica del moer, fins al punt que quan desfeies es quedava enganxat al pèl i havies de fer tisorada. Por ahí voy. Fer aquest tancament és una... amb el moer. Molt més fàcil el que és la resta de l'armilla. Però per tot això, un cop li vaig dir... Vaig anar aquí amb les noies a baix i dic, noies, que necessito, a veure si pot venir algú, perquè necessito que algú em prengui mides, perquè vull cosir-la i tallar. Perquè no la desfaré i vull cosir-la i tallar. Li vaig posar ojitos a l'Antònia, això vaig fer així. I em va dir, jo també he d'arreglar una jaqueta, vaig amb una amiga que té una... Com li diu? A l'overlock li diu... Ostres, que no sé com li diu, però una paraula ben catalana, No, ordinador, això és una cosa de la feina. No sé com li diu. Diu que té una màquina aquestes i la jaqueta la vull passar per allà, perquè es veu que ells van fer-se una jaqueta de la Hoji, que una li va quedar molt gran, l'altra li va quedar molt llarga, entre una cosa i l'altra han hagut de fer arreglos i tal. I jo, Antònia, no te l'emportaries? I l'Antònia em va dir, va, doncs prenem mides aquí, no sé què. Me truca el diumenge i me diu, això va ser dissabte, diumenge me diu, Àngela, que ja vam estar, però abans de tallar, perquè un cop tallem ja no podem fer res més, m'agradaria que te l'emprovessis. Doncs dilluns, sortint de la feina, vaig anar cap a Olot i me la vaig emprovar, fantàstica, home, molt millor. Clar, suposo que si hagués fet una talla menys, vindria per aquí, seria més armilla, però a mi ja m'agrada. Doncs me la vaig emprovar perfecta i em diu, doncs quedem així, jo agafo i te la porto al Barcelona Nits. Ja cosida i tot. I jo, potxatxi. Jo, gràcies, Antònia. No, tinc les amigues, les amigues fan aquestes coses. Doncs així, el que deia, l'armilla és superxula, està super ben explicada, també hi ha vídeos, si no m'equivoco, el patró. És el Friday Sleepover, V-neck perquè té el coll en forma de V, de V baixa. I la textura aquesta d'aquí és ben bé un punt elàstic trencat. Què vol dir això? Fem una passada del dret, la següent passada és dret-revés, dret-revés. Una passada del dret, una passada dret-revés, dret-revés. I així tota l'armilla. Una raó més per no voler-la desfer. I em sembla que ja, vull dir, un cop fet l'apanyo, que veieu que aquí tenim la costura, dic és que l'Antònia és un crac. Net ho ha deixat, I veieu, aquí tenim que ha passat per l'overlock. Això també és una solució, si us queden les coses grosses. Super maco. Ja vam fer també el sorteig del cal, que com sabeu sempre sortejo un patró per valor màxim de 10 euros, comptant la gent que ha acabat el projecte. I ja està, armilla calenteta. Ei, el merino aquest, amb el moer, és una delícia. Li vaig ensenyar, com que al Barcelona Nits vaig anar amb el meu ranúnculus de llana escocesa, amb una blusa a sota, que el meu ranúnculus és màniga curta al d'hivern. I quan va venir l'Antònia, per ranúnculus fora, armilla posada. I quan vaig anar a la Miel, li vaig dir, dic, mira, això és el teu moer, mira que maco. Dic, ostres, sí que queda maco. Així amb aquest color, la combinació queda molt maco. Dic, has vist? Super maco. Doncs això. Què us explico ara? Tinc la impressió que vaig accelerada, però heu de comptar que en qualsevol moment el meu fill sortirà de l'habitació per anar a entreno. Avui estrena manoples perquè les va trencar l'altre dia i així anem. O sigui que no us estranyi que en qualsevol moment digui, mama, me'n vaig.
Val? Ja apareixerà, tallaré o no, potser inclús sentireu la conversa. Doncs això. Llavors, què estic teixint? Us ensenyo primer com porto els mitjons, els bugambilla. Jo pensava, a l'últim viatge que vaig fer a Anglaterra, pensava que allà acabaria ja els mitjons. No és el cas, els porto així, ja estic a punt. En quan acabi aquí la punteta aquesta de la fulla, llavors ja vull fer l'elàstic. No coincidirà amb això i per això estic fent que aquí seguirà fent els 2 punts del revés i aquest punt del dret aniran pujant perquè després acabi coincidint amb l'elàstic. Veus? Aquí ho teniu. Aquest és el patró bugambilla de la Merche. Hola Merche, si em veus? Que no ens vam veure a la fira. Però bueno, algun dia n'hi vindré a Ikea un divendres i ja sé això. Ens veiem allà. Val? I estic fent la talla gran, perquè em va passar una cosa una mica, potser era cosa meva, també se'm va acudir començar els mitjons a una piscina un dia de competició. El dia de Figueres, si no m'equivoco. Val? I vaig començar-los i quan vaig arribar al que seria la talla petita, que em sembla que són 56 punts, sí, em sembla que sí, no estic segura, no us en fieu, però X punts, quan jo normalment els faig a 60, els meus mitjons, eren menys, però dic, bueno, ho faig a petita, que això és elàstic i ja es tira amb el peu a dins, no? De cop agafo i no podia posar-ho les agulles petites, em quedava supercurt. No sé si és que apretava en aquell moment, no sé què vaig fer, però bueno. Llavors res, bueno, és un mitjó que comences per la punta, comences a fer el gràfic pel davant i pel darrere per sota és llis, anar fent fins que et diu que et queden X centímetres per arribar al llarg del teu peu, fas els augments, és codeta, jo li diré cunya aquesta cosa, la cunya aquesta del peu, d'acord? Després fas el gir del mitjó i després vas enganxant amb la solapa, fent les disminucions, i un cop ja tens això, al darrere també té un gràfic que va pujant, supermaco. Doncs així està el meu primer mitjó bugambilla, que ara quan acabi aquest elàstic ja muntaré de seguida el segon, perquè ja sabeu que és l'única manera de no tenir el síndrome del segon mitjó. A més, el dia 9 de desembre volo cap a Alemanya per feina una altra vegada. Ja serà l'últim viatge de l'any. L'estic fent amb una llana alemana, doncs no tinc aquí... Ai, em va passar l'altra vegada també, quan us ho explicava. Però bé, se suposa que no feltra garantitzat. El color és bastant fidel, potser és una mica de res més asalmonat. És tonteria fer-vos sombra perquè tinc un aro de llum posat. Us ensenyo com és l'ambient en el meu menjador sense la llum. Mireu. Què em dieu? Està fosc, Com canvia. Doncs res. Fem així i així em veieu amb tots els meus brillos fantàstics. El mitjó que estic fent. I només tinc un altre projecte entre mans, que és la L Cardigan de la Isabel Cremo, que això, com us vaig explicar, jo estava fent un jersei de trenes de la Kutobakika, de la Veronica Lindbergh. Què va passar? Doncs jo no recordava per què el vaig deixar estar. Ho he recordat, que ho sapigueu. I ja no volia fer-lo, allò que dius no em ve de gust, però tinc aquesta llana, alguna cosa vull fer, doncs tu, em faig una jaqueta, no? I així la tinc. Ja tinc units els davanters i el darrere, perquè això es comença a fer el davanter dret, després fas el davanter esquerre i després reculls punts, o fas muntatge provisional, o reculls punts de l'esquena i vas tirant l'esquena fins que es faci els centímetres igual que al davant i després ja uneixes, aquí tenim forat de la màniga, uneixes i anar-hi anant.
Aquesta jaqueta l'estic fent amb el cal que tenim ara entre mans, que és el calats calents. Jo estic seguint el gràfic d'aquests calats i la jaqueta és calenta. O sigui que no és un top d'estiu, és una cosa més aviat d'hivern. Aquí hi ha qui està fent mitjons, qui està fent xals, hi ha de tot. Si voleu encara us podeu apuntar perquè el cal segueix fins al... Desembre té 31 dies, oi? Fins al 31 de desembre, d'acord? I com ja sabeu, en els meus cals us podeu apuntar amb coses que tingueu començades. Jo no tinc manies. El tema és que acabeu les coses que teniu, si entren al cal, doncs millor. Ens interessa i cada un fa el patró que vol. Recordeu-vos, els meus cals, cada un sempre fa el patró que vol. Si és de pagament, us el compreu. No compartim patrons. Tinc poquíssimes normes, els meus cals. Fes el que et dongui la gana, seguint uns paràmetres molt petits, en aquest cas, que siguin calats, que tinguin gràfic. He acceptat trenes, sempre que tinguis gràfic al patró. Val? Perquè veieu que jo soc molt laxa. Jo us accepto 1000 coses. La qüestió és que hi hagi gent que hi hagi una mica de moviment i això. I així vaig. Us he dit que he descobert què és el que em va passar amb el jersei de trenes, oi? Doncs el que em va passar és una cosa que em posa negra i me n'he donat. Què veieu aquí? Per cert, això és la mota de Bull Dreamers. Què veieu aquí? Una palleta. Doncs així contínuament. Mira, aquí n'hi ha una altra. És molt petit, però quan estàs teixint amb els dits ho notes. I jo em foto histèrica. I vaig traient palletes, anar traient palletes i em poso molt nerviosa. I no teixeixo a gust. Acabarà la jaqueta? Sí, perquè tenim el cal i em ve de gust tenir una jaqueta ben abrigadeta. I treurem aquesta llana de sobre. Tornaré a teixir amb aquest tipus de llana? Si veig que és una llana susceptible de tenir palleta, no. Perquè després al final acaba semblant que he anat amb el jersei i m'he rebolcat amb algú en un paller. I no és el cas. Si em dius, mira, és que t'has rebolcat amb algú al paller, val, almenys ho he viscut, m'ho he passat bé. Però no és el cas. No és el cas. Aquí porto una troca, un cabdell, val? Porto un cabdell i vaig pel segon. Ja veieu com porto el segon, tinc per tirar milles. O sigui que anirem fent trinco, poquet a poquet. El que sí que... per cert, que no sé si us ho vaig dir o no, jo diria que no, i encara trobo palletes, és que em posa negra. El meu revés és molt, molt flonjo. Què he fet? Quan faig la passada del dret estic teixint amb agulles de 5 mil·límetres. Quan teixeixo la passada del revés estic teixint amb agulla de 4,5. D'aquesta manera jo estic trobant que, ostres, per ser meu això és tupit. Jo normalment una cosa tan tupida no la teixeixo. M'ha donat la mostra. En vistes de l'èxit, ja veurem què passa. Però bé, és una jaqueta que en principi ha de tenir molta folgança. Si va gran no passa res. Sí? I fins aquí tot el que estic teixint. Què us sembla? Hola, Bubu. Digues hola. Arruï. Digues hola, carinyo, vine. Digue-li hola a l'Astro. Digues hola, Astro. L'Astro és el gat de la Fanny de Grillanes. Hola, Astro, soc la Bubu, la boira. Pobreta, ara es fa com que li fa pena tot i ai, pobreta de mi. Vaya bitxo. Ja surt el rei. Surt, carinyo. Surt, amor. Porta'm la medalla. Que l'ensenyarem. Un moment que... Llaço això, agafo les sabates. Us tallo un moment. Només he vingut a buscar coses, encara falta per anar a entreno, falta un quart d'hora encara.
perquè una cosa és que el meu fill vagi d'hora, que va sempre un quart d'hora abans. Un quart d'hora no, surt de casa aquí mitja hora abans que comenci l'entreno, hem de ser ja a 7:15 i l'entreno comença i el meu fill apareix ja a les 7 de la tarda. Doncs això, parlant de cosetes, vaig anar al Barcelona Nits i direu, Àngela, no et vaig veure, perquè l'Àngela només va anar diumenge. I per què va anar només diumenge? Perquè em deia, doncs que el meu estimat fill, que me l'estimo amb tota la meva ànima, tenia un trofeu a Andorra. Sempre cau pel Barcelona Nits, però aquesta vegada era una mica així, vaig haver d'anar-hi també. La part bona? Aquí la teniu. Va quedar medalla d'or en els 200 lliures als nascuts del 2010, en el trofeu Hippocampus. I la mami està molt orgullosa, per això us la volia ensenyar. Que aviam, que això també ha fet ara, que clar, l'Eudald no és un noi molt competitiu, no és allò que dius, ell neda perquè li agrada nedar i ja està. Neda a mar més a gust que a piscina, també. Però això em sembla que li ha anat bé per la seva autoestima. Us dic així baixat perquè encara està aquí. I l'altre dia parlant dic, Eudald, no et voldries plantejar un objectiu amb la natació i tal? Perquè clar, té companys ara, els júniors, n'hi ha uns quants, i noies d'infantil que s'han classificat pels campionats de Catalunya d'hivern, que ara n'eren la setmana vinent, no l'altra. I dic, no t'agradaria? Diu, bueno, és que el meu objectiu és anar millorant el temps. Clar, això està molt bé, anar millorant el temps ho fa sempre. Però, dic, i no t'agradaria que l'objectiu teu fos classificar-te pels campionats de Catalunya d'estiu, els que es fan al juny, o al maig, no sé quan es fan? Diu, bueno, és una bona idea. I després, donant-li voltes, va dir, doncs sí, això m'agradaria. I què està fent? S'està esforçant bastant més. El valor d'una medalla i l'orgull d'una mare. Amb el rotllo aquest de que, clar, no vaig anar a Barcelona Nits el dissabte, vaig anar-hi només diumenge. D'acord? Doncs bé, farà un mes abans del Barcelona Nits em va contactar una noia, l'Assumpció, dient, no, que has dit que vas al Barcelona i anies en cotxe i tal, a veure si podria afegir-me, i dic, doncs sí, perquè jo encara no tenia gaire res organitzat, dic, doncs total, jo tinc pensat anar amb el cotxe, la parco allà baix, faig el festival i me'n vaig com em dóna la gana, no he d'estar patint per tren, no he d'estar patint per res, dic, doncs endavant, quedem així entesos. Molt bé, o que a més em sobra una entrada. La Núria, del grup també d'aquí de Girona, la Núria, doncs també em va dir, doncs al final sí que puc venir, que es veu que no sé si el nen tenia partit o no sé què hi havia, però al final es va escapar i va poder venir. Estic tocant la bubu, que m'agrada. I així vam fer, vam vendre pel matí i vam anar cap a Barcelona. Boira, aquí no es rasca, carinyo? Vam anar cap a Barcelona i ens vam parar a Montcada a recollir la Marta i així vam fer. Doncs l'Assumpció, només arribar, ens va regalar això. Que jo ara mateix aquí tinc quasi tot el que vaig comprar al Barcelona Nits, està aquí dins. Supermaco, aquí amb una papalloneta i unes pedretes, i a més també hi ve un estuixet així petit, que normalment és per quan fas mitjons per les agulles de doble punta, o que és molt xula aquesta tela, veieu, és com a colxadeta de neoprè, i es veu que no necessites després ni forrar ni fer res. És això. I jo encantada de la vida. Una bosseta, que aquesta ja té programa, aquesta bossa. D'acord? Llavors vam recollir a la Marta, allà a Montcada, a veure si trobo que ens va portar, i la Marta, que trobeu com a Marta Sassi a Instagram, ens va anava regalant marcadors aquesta vegada del Panot de Barcelona. A la Marta li encanta. Ella és molt de Barcelona i estima el Panot. Igual que jo m'estimo Girona. Girona què té? Mosques. Doncs aquest any, en comptes de no he fet ni xapa, ni mirallet, ni pin, vaig fer etiquetes. Les anireu veient, hi ha gent que les va ensenyant. Etiquetes amb la meva mosca, amb el meu logo.
I jo el que estic fent és anar posant-les a totes les coses que teixeixo. Aquí també en tenim una. I cada jersei que em vaig posant, què faig? Doncs li poso una mosca i anar fent. Vaig fer-ne 100. En queden un porron, perquè clar, diumenge no va anar molta gent, però tot i així ens vam trobar amb el grup que s'ajunten amb la Vero de l'Anna Mimucho, i tot el grup, que ens vam trobar a la Xerrada West. Partidon total. Però bueno, vam arribar a la fira, vam arribar d'hora, vam buscar, allà a la food truck, vam buscar alguna cosa, em vaig menjar un croissant amb pernil dolç i formatge, una aigua, així la tenia a la bossa per anar bevent durant tot el dia. Vàrem anar amb l'entrada a buscar les polseres, 0 cua, fantàstic, i a la que van ser les 10 ens van obrir realment la porta perquè vam arribar que devien ser les 9:30, una cosa així. Doncs vam entrar directe a la sala Port Vell. En comptes d'anar per l'Àgora, vam anar al Port Vell, que és la del fondo. Doncs molt bé. Aquest any jo anava amb la idea de dir, si trobo alguna cosa, quantitat de jersei, molaria. Un jersei que em vull fer demana quantitats ingents de llana. Jo crec que les quantitats en el patró deuen estar malament, perquè jo no ho veig normal. Perquè per mi, estem parlant que és un fingering amb 2 moers, i m'està demanant de fingering 2.700 i pico metres. Ojo al dato. O 2.375. Una borrada molt bèstia. És el que dius, bueno, però dius, clar, si m'ho compro aquí, em deixo el ronyó, el fetge, els pulmons i el cor, m'ho deixo tot. Dic, va ser que no. Vaig a veure si veig alguna cosa que m'agradi, potser quantitat de jersei normal, que per mi normal serien entre 300 i 400 grams gasto d'un fingering. Quasi sempre acabo gastant 300, però sempre compro 400 por si les mosques. Por si, on està? Per si les mosques. Doncs així. I anem allà caminant, ens vam trobar a la Núria i a la Aitana, perquè jo quan vaig a una fira, tant sigui de ple com per feina, m'agrada fer el súper. Jo soc entro i passadís, i si s'ha de fer ronda per fora, ronda per fora. Jo soc d'aquestes. Doncs vam trobar de seguida l'estand de l'Aitana amb la Núria i ja estaven rebaixant per troca 3 euros. I jo dic, conya, que fort, no? De bon matí, només entrar el diumenge i ja tinc descomptes, tu. Bueno, vaig estar mirant i això que és que vaig desengelada, no m'agrada res, estic una mica així. No perquè no sigui xulo tot el que fan les tintures, perquè mola molt, però és que m'ho emportaria tot. I després jo vaig pensant, clar, Àngela, però és que encara a la caixa tens aquelles 3 troques per fer alguna cosa d'estiu, el bambú amb la seda o lli, no sé quina mescla era de colors que vaig comprar, encara tens allò, estàs teixint les chorrocientas troques de la mota, tens llana de mitjons de sobres que no et fa falta, bueno, si no compro res, no compro res. Jo anava amb la idea, que això ja us ho dic ara, de mirar agulles, perquè em fa il·lusió tenir un segon joc d'agulles, perquè sabeu que jo teixeixo amb xagú, les de metall, volia un segon joc d'agulles, però de bambú, fusta o alguna cosa així. Jo anava amb la idea de, vaig a veure agulles, vaig a veure si trobo alguna cosa que m'agrada, vaig a veure si trobo una bossa de projectes que m'agrada. Jo anava amb aquesta idea més que llanes. I les llanes farem així, com els crancs, anar tocant-les totes. I ja si veig una cosa que m'agrada, el cervell s'ho apunta per comprar un altre dia. Doncs sí, arribem, passadís número 2, baixo, pujo, torno a baixar, passadís número 3, me dejas tejerlo. Que us he dit que moltes ganes de comprar llanes no tenia, vam estar fent el tafaner, vam estar mirant, perquè em sembla que era la Núria, és que la tonteria va estar molt guai, ens vam ajuntar, la Núria, l'Assumpció, la Marta, que és la infiltrada, l'Àngela, jo, o sigui, una altra Àngela, jo, qui més hi havia? Hi havia algú més de Girona? Jo què sé, érem... punyeta, l'Antònia i la Susana, o sigui, érem 7 d'aquestes 7, 6 del grup d'aquí de Girona.
i la Marta en plan infiltrat. Val? Doncs es van parar, jo diria que era la Núria o la Susana, una d'elles dues, que està mirant els cakes, els pastissos aquells que tenen el degradat lent, no? I dic, bueno, jo que estic parada aquí, doncs jo anar mirant, no? I amb la Marta jo, oh, mira aquella bossa, que xula, ja, jiji, que graciós allò, que sí, ho de llegir les lletres de l'oculista, però resulta que té el NEET, el POOL, el NEED to Together, Make One Left, i així, tots els sigles, jiji, ja. Una altra de Star Wars, i així, no? I agafa i la Marta diu, hosti, saps què? És que a mi això m'agrada molt el Harry Potter. A mi m'encanta el Harry Potter, també, no? I jo ja m'estava mirant la bossa així. I que dius, fas o no fas? Àngela, què fas? Fas o no fas, Àngela, amb aquella cara que vas posant de és que no em ve de gust comprar res. Va, mira, la bossa aquesta és xula. És xula. I la Marta, doncs jo me la compro, pum, se la compra. Me la compro, ja està. Total, com que ja em veig que no compraré llana, doncs me compro una bossa. No era això que jo volia una bossa de projectes. Però... ala, una tote. Tot, va, que com se... mai sabeu com es pronuncia això en anglès, Aquestes d'aquelles paraules que no sé mai. Doncs apa, aquesta, la de experto en patrones, Harry Nitter i la labor por terminar. Superxula. I em van posar un clauer amb la troca petiteta de Madejas Tejerlo, que jo ara, ja que us ho he ensenyat, ho trauré perquè no vull que se m'emmerdi. És de tela de la Forta, no és allò de cotó finet, és tela de la Forta, perquè bosses d'aquestes les he vist també en teles d'aquelles fluixes com aquesta, que és més fluixeta, normal, és una bossa més petita, no? Però no, aquesta és de les Fortes. Aquesta pots posar-hi pes. Val? Doncs apa, jo què faig? Compro la bossa i tal qual he fet ara, faig així i me la foto dins la bossa que portava. Hala. 3 passes més enllà dic, ostres, deixa'm anar a saludar la Sandra que em fa... que la Sandra de Mans Meravilles, el cal d'estiu, el del Satisfyer, el del Satisfyer? Sí, en el cal del Satisfyer va donar una bossa de projectes també com a premi. A part del patró que jo regalava, ens van fer 2 sortejos. Un era la bossa i l'altre era el patró. I dic, anem, perquè li anem a donar les gràcies, un petó en persona, com Déu mana, i així, i li vaig anar preguntant com li estava anant la fira. Perdó, que ara el nen torna a sortir. Ara potser sí que no us tallo, Què, carinyo? Hola. Ja estàs? Sí, ara falta agafar les claus. Agafes la motxilla, Sí. agafes el tió i la carta. És que aquest any fem de patges. La veïna ens ha deixat el tió i ara l'Eudal agafarà el tió amb una carta que li ha escrit per al nen. El nen és petit, però es veu que ja li coneix la lletra a la mare. I li ha fet la carta per ordinador. I és una missió de sigilo. I és una missió de sigilo, que diu l'Eudal. Clar. Va, posa't a la motxilla, carinyo, ja tens la clau. Lo que he de fer és deixar-lo picar i anar. Aquí, ha d'anar allà a la porta, deixar davant la porta el tió amb la carta, picar el timbre i sortir. Eudal, una cosa, carinyo, quan piquis el timbre, baixa fins al 3è pis per les escales. Perquè Si així... ja tenia plan de anar per les escales. Vale, dic perquè així en Bruno no te veu esperant allà a l'ascensor. Sí. Vale? Perfecte. Però ell tampoc pensaria que apareixo si em pregunta... No se sap mai, carinyo, ja saps que aquestes coses en Bruno ja comença a tenir, què de 4 o 5 anys, ja comença a ser una mica més conscient. I més curiós, com jo ho vaig ser quan vaig descobrir la ja Switch, però no em vaig preocupar perquè em pensava que era... Ara us explico l'aventura aquesta. Sí? Vale? Vinga, carinyo, passa-t'ho molt bé i no t'ofeguis, sisplau. Sí, ho sé. Val? Espera, no em posaré un perquè si puc escoltar el timbre llavors. Perfecte. Ho dic, no t'ofeguis, carinyo. Sí. Neda bé. Has agafat les manoples noves? Sí, ja les he posades. Perfecte, que vagi bé, carinyet. Ja. Fins ara. És bo que té tenir un nen així gran. Ara vigilem que la boira no se'n vagi, que li agrada sortir.
A veure si tanca la porta. Ja està. Us explico l'aventura aquesta. L'Eudald tenia 6-7 anys i va ser l'any que va sortir la Switch. Ma germana em va comprar 2 de cop i les va fer enviar aquí. Què vaig fer? Me les vaig amagar al meu armari. Què va passar? Un dia, quedàvem poc temps per Nadal, però encara no havia embolicat el regal. L'Eudald va passar per allà i amb l'armari obert de la roba va veure així en el fondo la caixa de la Switch. Doncs li vaig haver d'explicar que la mama ajudava al Pare Noel. Tot i així, va seguir creient el Pare Noel i els Reis 3 anys més. És que és un innocent, pobret meu. I ara fem de patge per en Bruno. Veus, en Bruno, t'ho dic, deixem allà el tio i això. Bueno, com us anava dient, vaig a veure la Sandra de Mans Meravelles, que us he fotut una xapa i em sap greu. No us detallaré perquè veieu que la vida en aquesta casa n'hi ha, no és una vida tan tranquil·la. I jo anava mirant, vaig estar mirant els estotxos d'agulles perquè també pensava, dic, m'agradaria tenir un estoig d'agulles. Potser és molt gordito i potser no m'acaba de convèncer, però també pel fet de que estic mirant de comprar un altre set d'agulles. Això que dius... I dic, bueno, però veient les bosses dic, jo quan viatjo amb la motxilla i una maleta que pujo a dalt a l'avió. De manera que el bolso, la bossa de mà, la porto plegada dins la maleta. Tot, la cartera, tot això va a la motxilla, amb el teixit, la tablet, el portàtil, els auriculars, tot va allà. I la bossa de mà va plegada a dins la maleta. La meva bossa de mà ja comença a tenir una edat i comença a estar rascada una mica per tot arreu. I dic, ostres, que és a més un pal perquè agafo i busco una bossa que pugui plegar tan bé com aquella o més. I vaig estar mirant les bosses que té de símil pell, no sé què és això, m'ho sabreu dir vosaltres, no? Que si fos de pell també m'agradaria, però no m'hagués costat el mateix, no? I així, i anar mirant les bosses, dic, sí, molt bé, però no sé, perquè això ja puc fer-ho amb la bossa que tinc jo ara negra. Però clar, després és més que res, perquè realment necessito la bossa, perquè jo quan vaig por ahí és allò que ja m'emporto la motxilla a la visita, perquè moltes vegades obro l'ordinador per fer la presentació o ensenyar fotografies d'altres projectes, coses d'aquestes, no? Típic comercial. I dic, necessito realment una cosa on te pugui posar la cartera, el pintallavis o els mocadors, la clau del cotxe. Per quan vaig a un restaurant a sopar, per quan me'n vaig a un súper, perquè jo quan viatjo m'agrada veure els súpers, m'agrada anar, jo què sé, si he de dinar i no sé on anar perquè restaurants i tal, busco centres comercials per anar a dinar i així, no? I allò que, clar, jo tenia al costat tenia la Marta. I la Marta jo ja l'havia vista que portava una ronyonera. I dic, això podria ser una opció. I vaig veure les ronyoneres de la Sandra. Dic, hostis, que a més el color em pirra. I em vaig comprar aquesta ronyonera. Des de llavors, que no he agafat el bolso, vaig sempre amb la ronyonera. Que clar, jo en el festival anava amb la bossa que van fer per al Sevilla Teje, que té cremallera, i portava la cartera, els pintallavis, tot allà dins. Doncs ja vaig fer el trasbase. El rest del festival vaig anar amb això penjat aquí davant. O bo és que també, si fa més fred, o per exemple, ara que jo arribo a la feina, no deixa de ser la Garrotxa, fa frisquins al matí, doncs jo clar vaig amb el meu xal, ja porto jersei o el que sigui, poso la ronyonera, la jaqueta de símil pell per sobre. Superguai. Pues apa, una ronyonera. I aquí porto les coses. Ja veieu que el color és més o menys la tònica, és la mateixa. Vale? I superbé, m'encanta, Sandra, que ho sàpigues. Molt guai. Doncs així, això és el que vaig comprar. Va arribar l'hora que vam acabar de veure la sala Port Vell, vam saludar la Justina, li vaig donar una mosca, a la Sandra també n'hi vaig donar, i vam acabar de la sala, i vaig dir, te'n ballaràs? Bé, no sé, clar que sí m'agradaria comprar 4 troques de la Justina per fer-me un jersei, ole jo. Però dius, sap greu, l'economia tampoc no està com per tirar coets, no? Doncs així.
Ai, doncs agafo i dic, doncs vale, pues anem un momentet cap a l'Àgora, perquè tot just eren les 11:15, una cosa així, tenim encara molt de temps fins a la xerrada d'anglès, que era migdia, a les 12. Anem a l'Àgora, només entrar, veig a la Christine, i allò que clar, jo entro ni passadissos ni hòsties, no vaig cap a la dreta a fer el passadís, jo de pet cap a la Christine, ens abracem, ens saludem, que és la part bonica dels festivals realment. Val? Llavors també vaig veure allà que hi havia també la Sílvia, de Silvieta i Punt, i allò que es comença a veure la Laura també, allò que es comença, veig que dic, aquí s'estan començant a juntar unes quantes. Què passa? Que anàvem a la xerrada d'Anglès. I pues apa, doncs dic, tu Cristín, que vaig a la xerrada d'Anglès, què tal? I pues venga, pa'lante. I cap allà que vam anar, cap a la xerrada d'Anglès. Arribem al puesto, perdoneu que li he fotut una cosa al tauret. Arribem al puesto, què passa? Ens trobem a la Verda, la Name Mucho, a la Guapa, què tal? Abraçada aquí, abraçada allà, la Noe, també abraçada aquí, abraçada allà. Pues us podeu imaginar. Tot el grup gros, perquè amb la Bego hem anat a teixir diverses vegades amb el grup de la Name Mucho, igual que hem anat a teixir a l'Ikea de Sabadell. Val? Doncs així, i clar, ens vam acabar sentant allà amb elles, perquè clar, la Marta també les coneix, vull dir, així, ens vam seure allà. I llavors, perquè aquí ens vam separar el grup de Girona perquè ells no havien agafat entrada per anar a veure el West. I bueno, la locura, en West us podeu imaginar. Vam arribar a la conclusió que potser ens hauria de fer un taller o un workshop de com posar-te un xal, perquè el meu cabrit agafa, fa així, es posa el xal així, fa així i ala, com a Dios. Tu fas, veieu? Jo ho faig i que no me'n surto, no queda bé, val? Però bueno. Vam fer la xerrada, va ser una repassada per tots els mysteries, que això la Fanny, si l'aneu a veure el seu podcast, també ho explica. I va estar interessant perquè parlava de com va començar tot plegat, com va anar derivant, com se li anava una mica la pinça. Ell mateix diu, quan jo vaig fent un mystery, jo no sé on t'anirà per allò, perquè és el que ell dissenya així sobre la marxa. Diu, és una cosa que m'agrada, comença per aquí, i després va fent fins que acaba fent tot el xal. Fent la repassada per tots els mysteries, doncs clar, quan tu en tenies un, doncs agafaves, que arribem a l'Exploration Station, els Exploration Station per arriba. Que hi ha el d'aquest any, aquest any. I va fer una foto gran amb tota la gent que portava el xal d'aquest any, del Go Go Dynamo. Com sabeu, jo sóc una persona de no mystery. A mi no m'adonis mystery. A mi deixa'm veure on anem a parar i ja veuré jo si inverteixo les meves hores, que me les estimo massa, en allò i els diners de la llana i el que sigui. O sigui, jo sóc la no mystery child, així de clar. No sóc l'única, que ho sapigueu, n'hi ha. Doncs això, després de xerrar d'anglès, vam anar, ara sí vam tornar a anar a l'Àgora, vam fer volta i després vam anar a dinar, que ens vam tornar a juntar tot el grupet. I després, què vam fer després? Després, bueno, un altre cop voltar-la. A tot això, on sí que, quan vaig anar... Era l'Àgora que estaven els del Robledal? Ni idea, no me'n recordo. Jo tenia en el cap que tinc una troca de palo borratxo comprat en el Sevilla Teje. Per cert, la Sandra ens va regalar això amb la compra, que hi ha una infusió, una cosa per fer olor i relaxant i tal, perquè tinc un moment parat jo conmigo misma. Vale, que hi ha aquí, a veure què posa aquí. Pon el corazón en un quemador de aroma, prepárate un té bien calentito y empieza a tejer tu prenda preferida. És más mona que hecha por encargo. Mira, és com maco? Doncs això, la Sandra. Doncs el que us deia, que se me'n va la pinça. I ja portem 50 minuts, segurament menys perquè hauré fet el tall de la primer per de l'Eudal. I vaig anar al Robledal i jo tinc això, el palo borratxo en fingering de merino. I vaig dir, ostres, jo tinc al cap una cosa, a les molt males puc buscar qualsevol altre patró de xal i combinar aquella
amb un moer que s'hi adigui i per anar bé més clar, per fer o que sigui punt bobo o textura amb el fingering normal i el que sigui calat fer-ho amb aquest. Es crema un huevo, que ho sapigueu. Però ja veieu que és molt claret, no acaba de ser blanc, té una mica, és com cru, i llavors té el mateix rosat, un dels rosats del palo borracho. Com ho sabem? Perquè tenint allà el palo borracho ho vam posar al costat. I ja us ensenyaré, perquè ara us explicaré la meva intenció amb això. I ja després de fer una altra volta més a la tarda al Port Vell, vaig estar-me mirant l'Irish Fairy Tale. És que el meu problema és que em vaig enamorar d'un moer blau elèctric que la flipes. Dic, per aquell jersei que em vull fer, que necessito chorrocientos metres. I la Marta me diu, són 25 grams el moer. I jo, el meu cervell no carburava, perquè això, per exemple, aquí en tenim 50. 50 grams, 420, o sigui, que una d'aquestes és igual a una de fingering, de 100 grams, ¿vale? I el cervell no carburava, jo començo a fer números, no? I dic, en sèrio? Si vull fer aquell jersei amb aquest moer, només amb el moer em deixo 150 euros. I tal qual em vaig enamorar, em vaig desenamorar. Així de ràpid, jo. Com que no tenia jo la cosa aquella de comprar llana, doncs ho deixo estar. Això, Irish Fairy Tale, llavors vaig veure un fingering que tenia un color molt semblant a aquell moer blau elèctric, brutal, però dic, ja no tinc el moer, trobo un moer així, passo el tema. Tornem a entrar al Port Vell, ja us estic parlant que eren les 5:45, a les 6 tancava el diumenge, i allò que, clar, jo anava fent la volta, vaig passar pel Malabrigo, vaig veure la... si us ho diré... La noia del Charming Eating, com es diu? Ho sento, no tinc memòria. Però té una botiga de Granollers i sempre que hi ha un festival d'aquests és ella qui està a l'estand de Malabrigo. Vaig estar mirant Malabrigo, tampoc no m'atriomfa res, alguna cosa m'agradava, però dic, hosti, molaria un DK, em faig tot un jersei. Tens per un jersei? No tinc quantitats de jersei. A la merda. L'Àngel així, vull dir, aquest és el meu nivell d'aquest any de Barcelona Nits. No hi ha... me la bufa. No em posaré tossuda, no m'enfadaré, dic, pa què? Pa què? No em fa falta llana, en tinc. Si tenim, en tinc. Que vosaltres direu, no, que el teu estatge és molt petit, no tens res així, dic, no. I jo compraré quan sàpiga que em vull teixir. Punt. Doncs vaig arribar a l'estand de la noia aquesta, l'alemana, la de Berlín. Allà hi havia una noia que, per cert, no sé com et dius, però suposo que em segueixes i em veuràs, perquè tu sabies que era jo, només veure-me, i jo con la cara esa de panoli, vale, molt bé, no sé qui ets tu. Perdona, sóc així, val? Mau. Vale? Es diu Boredom Kills Design, made in Berlin, i anar parlant amb ella, i a més sent l'hora que era, me diu que mira, si agafes te les deixo a 4 euros més barates. Els ulls, també us ho diré, aquest festival els ulls se m'han anat al paludisme. Val? I dic, bueno, doncs, si agafo 2 em puc fer una armilla, combinant amb un fingering. I així vam estar una estona parlant i cap arriba, cap abajo, igual que em va dir que hi ha un festival a Kassel. Aquest me l'he de mirar, perquè estaria guai anar-hi. És d'aquests potser no tan conegut, però ella sí que hi va en aquest festival. Aquí teniu l'etiqueta. Iepa. Supermaja, molt alta, molt guapa, simpàtica. Vam estar parlant tranquil·lament en alemany, la tia contenta, jo contenta. Tu, 4 euros menys per troca, ja són 8 euros. I amb això la meva intenció és combinar-ho amb un fingering i fer-me una armilla. Passarà? No ho sabem. No ho sabem. I amb això ara us ho explico. Què passa, pitoleta? Com sabeu, el 31 de desembre, perquè no sé si gravaré el desembre, m'agradaria,
Home, quan acabi la jaqueta m'agradaria poder gravar. No sé si serà encara al desembre o serà al gener. I com que no ho sé, ja us aviso. Val? El 31 de desembre acaba el Calats Calents, amb el que estic fent la jaqueta. Llavors, l'1 de gener, totes comencem la custom party que flipes de la custom party a tope. Pues a la custom party podeu muntar alguna pel meu cal. Aquí us ho deixo anar. Jo ja us l'he tirat. Que voleu muntar moltes coses? No patiu. Aquest any? Aquest any? Què passa, Bubu? Meine kleine Maus. Ja, tu. Meine kleine Maus. Pues aquest any no començarem l'any amb un cal, sinó en farem 2, de gener a finals de febrer. No sé si té 28, 29 o no sé quants dies té febrer aquest any. Val? El primer és una petició que m'ha fet més d'una i és que hi ha qui té por, ja ho sé jo, tu també, hi ha qui té por a fer mitjons. No sé si és pel tema de les voltes curtes, no sé què és, però bueno, teixirem un parell de mitjons, com sempre, cada un teixeix el que vol, tal. El nom d'aquest cal encara no el tinc. Sé que us agraden molt els noms que poso als cals, però per aquest cal encara no tinc nom. Ja vindrà. Perquè jo havia pensat un altre cal pel gener, però clar, un es deu al públic, ni que fóssiu tants, però un es deu al públic, llavors dic, bueno, pues si voleu fer mitjons, com que jo igualment mitjons en faig sempre, no em preocupa, doncs fem mitjons. Val? I un altre cop, el que vulgueu. Mitjo que vulgueu, no sé si finet o gruixudet, o xulo és fer-los per poder-te'ls posar amb sabates. Això vol dir que serien amb una llana mitjons. Quina mala cara que faig. Que serien una troca de mitjons, de llana mitjons. Val? I després, el cal que jo havia pensat i que dic, no penso deixar-lo passar, també el farem de gener fins a finals de febrer, que no sé quants dies té, i és el cal quilòmetre zero. Direu, Àngela, què vols dir amb quilòmetre zero? Hem de començar a esquilar llanes, a esquilar les ovelles i fer-ho, hem de recollir el pèl del gat i del gos perquè la llana sigui quilòmetre zero. No cal! Ui, perdoneu. Telèfon de la feina, no sé per què sona. Això és propaganda, és que a mi a la feina no em truquen d'Espanya. Així de que us ho dic. Doncs això, dic, no cal que aneu a esquiar, no cal que recolliu el pèl de gat. Només li toca la panxa, No cal que recolliu pèl de gat i pèl de gos per dir, no, és quilòmetre zero de debò perquè és de fet a casa. No, quilòmetre zero perquè vull que busquem i entre totes coneguem dissenyadors i dissenyadores dels països catalans. Definim països catalans. Sé que a algú aquest concepte li fa mal als ossos. Ho sé. Però a mi a l'escola m'ho van ensenyar així. Els països catalans són Catalunya, les Illes Balears i el País Valencià, tot i que volen que li diguem Comunitat Valenciana. Com vulgueu vosaltres. Per mi això són els països catalans. Sí? Quilòmetre zero perquè vull que ens fem una llista realment de dissenyadores més nostres. En coneixem. No em podeu dir que no en coneixeu. La Vanessa Pellissa, la Sònia Torner, l'Alba de l'Albanits. Després tenim les nostres amigues de València, tenim a la Natxa, tenim a la Bulielen, tenim l'Helena de Xolla. Però veieu, jo aquí ja em perdo. Segur que en coneixeu més. Ah, punyetes. Jo què em vull fer amb això i el palo borratxo? Vull fer el xal Providència de la Paula, de Tres Pompones, la Paula Mariani. No he mirat si ja té aquest patró traduït al català. Si el té traduït al català, el faré en català. Ara a veure, Paula, com has posat les abreviacions en català. A veure què has fet. Jo sé que l'Helena de Bulielen també volia fer els patrons en català perquè m'ho va dir. Però, piano, piano. Ho dit, el Providència serà amb aquest i el palo borratxo.
I això serà el que vull teixir a partir de l'1 de gener, el que vull muntar punts l'1 de gener, abans d'anar-me'n a dinar amb els meus sogres. D'acord? Aquesta és l'intenció. Aneu buscant patrons, aneu buscant dissenyadores. Clar, la setmana que ve ja és desembre, perquè avui és dia 27. Aquest diumenge és el primer advent. Podeu engegar la primera espelma de la corona d'advent. Advent, Advent, ein Lichtlein brennt. Dann zwei, dann drei, dann vier. Sí? Jo hauria de fer la corona d'advent, però em sap greu, però aquest any no arribo. Jo encendré les 2 de cop la setmana vinent. Tenim també el Nicolaus, pel pont de la Puríssima. Allà podeu fer apretada forta amb tot el que teniu encara per acabar de teixir. Jo faré apretada amb la jaqueta, perquè aquesta sí o sí la vull acabar. Els mitjons ja s'aniran fent de viatge. I així. Doncs la meva intenció és aquesta. Primer cal de l'any, amb nom divertit, el del mitjó ja li trobaré, serà el cal quilòmetre zero. Cada un teixeix el que vol, ha de ser d'una dissenyadora dels països, o dissenyador, dels països catalans, perquè també tenim l'Albert, que fa molt que no fa podcast. El trobem molt a faltar tothom, però l'Albert també té patrons, i l'Albert és català, és d'aquí. Després venia la cosa que vam estar parlant, em sembla que era amb la Rosalia, que aquí em va sortir la meva part convergent. Jo vaig créixer amb en Jordi Pujol de president durant molts anys. I em diu, clar, has de definir què és una dissenyadora catalana. Val. Per definició, hauria de ser algú nascut aquí, que està aquí i tot. Però la meva definició és tota aquella dissenyadora que viu i paga els impostos a Catalunya. Catalunya, Països Catalans. O sigui que podríem posar també la Jardine de Juliet, que no sé com es diu. Podríem afegir la Ceci, que em sembla que viu a Barcelona també, que sí? La mama DIY, que sí que viu a Barcelona. Aquesta també ens valdria. Qui més viu per aquí? No sé. Però també ens valdria qui viu a Catalunya. Ha de viure o ser d'aquí. Si tenim alguna dissenyadora que no en tinc coneixença, que és nascuda a Països Catalans, però viu fora, també ens valdria. Ja veieu que jo soc molt laxa amb les normes i me'ls invento sobre la marxa. O sigui que això, el cal... Quin pèl més maco. El cal quilòmetre zero. Dissenyadores dels Països Catalans. Catalunya, Balears i País Valencià. D'acord? Doncs ho dic, aneu donant-li voltes i ja veurem com ho fem, perquè jo tinc pensat fer el sorteig dels calats calents. Si no és l'1, podria ser el mateix dia 1 de gener. I llavors fer una petita custom party. No? Això ja ho veurem sobre la marxa, ja veurem què fem. I els mitjons ja buscaré un nom i els grups de Telegram els obriré. Jo calculo que ha passat el Nicolaus quan torni del viatge a Alemanya. O sigui, compteu 13-14 de desembre l'obriré. Com podeu saber si ja ho tinc obert? Si aneu al meu Instagram, que per cert no he dit que ni l'Instagram ni el Ravelry, perquè sóc una superbona podcaster, superbona, us deixo ara mateix aquí. @emfafeliç a Instagram. Entreu allà, aneu a la bio, hi ha un link, perquè hi ha un Linktree, allò que tens diversos enllaços, que hi ha l'últim vídeo i hi ha el grup de Telegram. Si entreu al grup de Telegram és un sol grup, tinc un sol grup i vaig obrint converses per cada cal. A la que passa 15 dies que hem acabat el cal, el tanco, ja no es pot publicar més. Doncs allà veureu, quan obri els grups de Telegram per als cals, ho veureu allà de seguida. Això és una altra cosa que us volia dir. I per què no estic gravant el cap de setmana amb llum de dia? Doncs perquè demà, que per cert ara he de fer la maleta, que jo aquí m'enrotllo una persiana, però jo he de fer una maleta, doncs demà a la tarda, després de treballar, amb la Bego i la Marta ens n'anem a Pamplona per visitar la Asun i la Bir, que no sé si em veuen, però em fa molta il·lusió.
perquè fa molt de temps que no ens veiem. Des del Barcelona Nits de l'any passat, amb la Vir. No sé si l'Aston la vaig veure. Doncs això. Val? Doncs ja està. Això és tot. Val? No tinc gaire res més per dir-vos. A part de que teixiu molt, passeu-vos-ho molt bé, acabeu projectes per fer net l'any, comencem net l'any, que això paga molt la pena. Ja veieu que jo molta cosa no tinc. Sent realista no tinc gaire res, tinc el mitjó que és i la fort la jaqueta. Que també us diré, jo vull fer aquest cal, els mitjons s'aniran fent, però és que ja tinc pensat el cal de març-abril. Ja us aniré informant. I si tot va normal, aquest xal el muntaré ja amb agulles de bambú, que ja he triat. Després de mirar molt, he triat i agafaré esxiagu de bambú, les espin. Per un altre costat, digueu-me si us faria gràcia, que igual encara que em contesteu que no, ho acabaré fent, perquè faig el que em dóna la gana, que per això és el meu canal. Havia pensat fer-vos un especial, potser quan estigui viatjant o així, fer diversos clips de vídeos recomanant-vos podcasts que miro, perquè jo miro moltíssims. Quan dic moltíssims, són moltíssims, jo us ho dic ara. I potser recomanar-vos podcasts de teixit, però també n'estic mirant d'altres que no són de teixit. I agafar i potser fer un especial de quins podcasts mira l'Àngela. Val? Doncs això. Que vagi molt i molt bé. Jo ara miraré quan edito això, no sé si ho publicaré ara, avui, cosa que dubto, o editaré la setmana que ve i la setmana que ve ho penjo, o sigui que si m'esteu veient i ha passat una setmana, és el que hi ha, la vida és així. I res, esperant gravar-vos una altra vegada aviat i potser gravaré alguna coseta en el viatge. A la fira no vaig treure el mòbil de la butxaca, només per pagar. O sigui que aquesta vegada no teniu vídeos, no teniu fotos, la d'enguest i para de comptar. D'acord? Doncs moltes gràcies per arribar fins aquí. Tot i fer el tall segurament això arriba a 1 hora. Pensava que seria mitja hora i vas que t'hi mates, però és més llarg. Moltes gràcies per arribar fins aquí. Ens veiem. Si voleu venir a teixir a Girona algun dia, aviseu-me. Perquè ja n'hi ha un parell que anem fent, pot ser que alguna de les quedades de l'IKEA de Badalona, mare de Déu, de Sabadell vinguin d'excursió a Girona. Girona m'enamora. Vull dir, nosaltres estem obertes al grup per venir tothom que vulgui. Si sou de per aquí, del voltants de Girona, també, vull dir, no heu de ser Girona capital per venir, perquè a part quedem a Salt, i ve gent des d'Olot, ha vingut gent de l'Escala, ve gent des de Tordera, vull dir, és senzillament perquè no hi ha res així tan proper. I ja està. Ens veiem potser abans de Nadal, potser en un especial d'aquests que us deia dels podcasts, potser no. I si no ens veiéssim, doncs bon Nadal, bon any nou, porteu-vos bé, espero que no us portin carbó i ja està. Nosaltres ens portarem bé. Que jo, com que sóc molt bona minyona, els Reis em portaran les agulles, no els Reis no, el Pare Noel que ve abans, les agulles noves. Doncs que vagi molt bé i fins la propera. Adeu!